L'estat d'alarma arriba al seu final. Per això avui, al Qüestió de Fons, volem analitzar què passarà a partir d'aquest trencament, d'aquesta flexibilització accelerada en situació de pandèmia. Avui volem mirar des d'un punt de vista de salut, però també econòmic. Pel sector de la restauració sabem que són millores, però també unes millores que fa temps que es demanaven. I d'altra banda, com reaccionarà la ciutadania? Ho descobrim avui, al Qüestió de Fons. Comencem. I avui, com dèiem, volem posar la mirada, aquesta mirada de futur, i per fer-ho tenim a dos convidats. D'una banda, Càndido Álvarez, coordinador de Salut Pública de l'Ajuntament de Reus. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Benvingut. I també a l'altra banda de la pantalla hem de saludar el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona, Francesc Pintado. Gràcies per acompanyar-nos, Francesc. És un plaer, moltes gràcies. Avui volem estructurar en dues entrevistes i per fer-ho començarem amb aquesta mirada econòmica que parlàvem. Per això, Francesc Pintado, hem de parlar de bones notícies. Una vegada es va conèixer aquest aixecament de l'estat d'alarma. S'hauria d'haver fet abans? Bé, per suposat, no? venim dient els darrers 14 mesos, no? Que han estat molt llargs. Amb aquests negocis, sense la possibilitat de dur a terme doncs, la seva activitat. Per tant, sense tenir la possibilitat de facturar, de tenir la part d'ingressos de qualsevol empresa, però sí d'haver de fer front a les obligacions contragudes, a totes les despeses estructurals de qualsevol negoci d'hostaleria que ens podem imaginar, des de lloguers, a impostos, com taxes grosses, a assegurances, a part del personal de la Seguretat Social del personal que tenim a ERTO. Per tant, doncs el que hem fet és un forat en aquest teixit empresarial del sector de la restauració i de l'allotjament a la província. Com ja vostè deia, són 14 mesos, podem dir que és un monotema, ens trobem una pandèmia, una situació estranya per tothom, per tots els sectors, i la principal problemàtica ha sigut trobar aquest equilibri entre salut i economia. Més enllà no, de totes les crítiques o les reflexions que podem fer avui al llarg del programa, creiem que aquesta final de l'estat d'alarma ens permetrà recuperar el temps perdut o és molt difícil? És difícil. Tirant endarrere el que comentaves, que crec que és molt important i molt gràfic, no? Que deies, comentaves doncs, que, en definitiva, aquest encaix sanitari i econòmic, no? Que no ha existit, que l'hem estat reclamant contínuament a les reunions periòdiques que hem anat tenint amb els consellers i, al final, diguéssim que, doncs, el nostre govern de Catalunya, no? Que és governar buscant un encaix entre, doncs, entre la vida, que és absolutament prioritària, però també la necessitat econòmica. No d'aquestes empreses, que és una paraula molt impersonal, sinó d'aquests milers de famílies que viuen del sector. Estem parlant que a la província estaríem entorn al 25% de l'economia, doncs imaginem-se el forat que hem fet amb aquestes famílies que hi ha darrere de les empreses, no? No s'ha buscat un escalat de grisos, una convivència sanitària econòmica. No hi ha hagut aquest enginy, aquest voler-te complicar la vida per estar a l'alçada de la necessitat dels ciutadans als que governes. I aquesta és la situació que ens trobem, caminant endavant i deixant endarrere tot el que s'ha fet malament o tot el que no s'ha fet, perquè hi ha hagut molt poca proactivitat per part del govern de buscar solucions. No hem pogut deixar de mirar de reull a altres comunitats, a altres països, on a nivell europeu s'aplicaven unes polítiques de tancar l'hostaleria, però acompanyades d'ajudes d'un percentatge entorn al 70% del que havien facturat l'any anterior. Per tant, el sector es quedava a casa tranquil, sense aquesta ansietat que sí que tenim a les famílies que es dediquen al negoci a Catalunya. I d'altra banda, doncs, mirant endavant, el que demanem al govern és que no hi hagi més passes endarrere. I que si la corba, que és capritxosa, ho hem estat veient i ho hem après, que la corba no va de la mà de si l'hostaleria està oberta o no, doncs que en el futur, si torna a pujar la corba,
no tornin a atacar Catalunya, perquè hem estat la diana de la Generalitat, els culpables en forma de restriccions de que la corba pandèmica pugi o baixi. Per tant, el que hem demanat als nostres dirigents és que en el futur, si puja la corba, es busquin amb enginy solucions de convivència, com estem veient que hi ha altres comunitats autònomes que a l'hostaleria treballen amb certa normalitat, molta més de la que hi ha aquí, el doble, doncs la corba pandèmica no ha estat pitjor que a Catalunya. A vostè apuntava aquest 25% en clau de demarcació. També hem de reconèixer que aquesta pandèmia ha servit per posar sobre la taula molts deures pendents, més enllà dels sanitaris, del món de la salut, de la despesa pública. També s'ha vist aquesta economia submergida que ha aflorat. Entenem que en el sector de la restauració, de l'hostaleria, també s'ha fet evident? Bé, jo crec que hi ha dos temes, no? És a dir, per un costat, crec que la societat, aquesta economia submergida a la que fa referència, doncs cada vegada més s'està imposant l'ús del plàstic, no? De les targetes. Al final, cada vegada l'efectiu és més residual, per tant, inclús molts negocis estan ja posant màquines de canvi, no? el cash draw, que es diu, que és una màquina a la qual el personal tampoc ja interactua amb els diners, sinó que ja va tot, és tot molt més transparent. No? I d'altra banda, des de fa any i escaig, aplica aquest control horari que ha fet que també a nivell de dignificació del sector, dels horaris de l'hostaleria, coneguts per tots, doncs hagin fet un gir i s'estiguin aplicant doncs, aquests drets dels treballadors dintre del sector de l'hostaleria doncs, mitjançant aquests controls horaris obligats per ell. Per tant, jo crec que hi és, segur, però que està anant molt menys al tema de doncs, aquesta economia submergida a la part de l'hostaleria. S'obren portes, es recupera el servei nocturn, de moment fins a les 11 de la nit, a l'espera de que també el Procicat es pugui tornar a comparèixer. A tot això, una altra de les alertes que feien és la desaparició d'un percentatge elevat d'establiments. Tenen dades, tenen una o sensacions de cap a on poden anar les xifres? Bé, a nivell estatal es parlava i nosaltres, quan ens reunim amb els presidents de Girona, Lleida, Barcelona i la Federació Intercomarcal, doncs anem una miqueta alineats. No? Es parlava i ho venim dient des de fa 14 mesos, entre el 20 i el 30% dels establiments. Quantificar-ho ara mateix és molt difícil perquè fins que no hi hagi la possibilitat a partir de dilluns d'obrir també el servei d'àpats, no veurem quantes són les persianes d'aquests establiments que no aixequen. No? És aquests els que haurem de donar com perduts degut a la crisi del Covid i a la falta, a la manca d'ajudes per part del nostre govern. Ara mateix és molt difícil de quantificar. El que està clar és que en els propers mesos ho anirem veient perquè doncs, percentualment les que anem rebent a l'associació, nosaltres tenim prop de 800 associats, doncs veurem de forma extrapolada si a la província se'n quantifiquen més de 4.000 establiments, doncs anirem veient de quin percentatge parlem. Esperem que siguin el menys possibles, esperem que hi hagi moratòries en el pagament d'ICOs, que ja és factible de fer, i hi ha un punt que és clau, que és el que estem demanant a la Generalitat. El nostre govern ha de lluitar, ha de negociar, perquè part d'aquests fons europeus que venen a via Madrid, la part que arribi a Catalunya, hi ha d'haver una part molt important d'ajudes directes al sector. És fonamental, és el que ens ajudarà a no carregar-nos el teixit empresarial, aquesta oferta de la que hem estat tan orgullosos, aquesta qualitat gastronòmica que ens abandera com a destí mundial, podríem dir, i l'important que és, no? Que ho haguem usat com una eina de promoció, i per tant se l'ha d'ajudar. Se'ns ha privat de treballar, no se'ns ha compensat amb ajudes com en altres països i altres comunitats i necessitem que hi hagi ajuda, injecció directa a aquestes empreses perquè puguin tornar a aixecar la persiana i persistir en el temps. Ens fixem en aquesta arribada del bon temps, l'estiu. Més enllà de definir aquest passaport sanitari, que també fa mesos que se'n parla, però de moment no hi ha res concret, la Costa Daurada pot sobreviure amb només un turisme de proximitat o necessitem sí o sí el turista estranger?
Bé, jo crec que dins de la Costa Daurada hem de separar. La província és molt àmplia. Hi ha un cor turístic vacacional pur, com és Salou, La Pineda, algú Cambrils també, que evidentment depenen sí o sí per poder salvar els mobles de la turoperació, de l'arribada d'aquests turistes de fora de l'estat espanyol. És fonamental. Per què? Doncs perquè estem parlant de que en anys normals és més del 50% el percentatge d'ocupació per a aquests turistes d'origen, ja sigui britànic, francès, rus, belga, holandès. Per tant, si no hi ha la possibilitat de transmetre aquesta confiança en aquests països emissors, la temporada no serà bona i encadenarem dues de seguides. I això serà molt greu si ocorre. D'altra banda, si traiem aquest nucli concret i veiem l'extensió de tot el territori de la província, i aquí estem parlant de Terres de l'Ebre, de Conca de Barberà, de Priorat, del Baix Camp, del Baix Penedès, de l'Alt Camp, i veiem les xifres de l'any passat, estem veient com doncs, les famílies, els visitants, estan escollint destins, els que relacionen amb menys massificació, que relacionen amb més natura, que relacionen amb establiments en horitzontal, on no hi ha massificacions en restaurant o en punts concrets d'un establiment. Per tant, esperem, salvant aquest punt turístic, aquest destí vacacional pur, que la resta de la província pugui tenir una temporada com la de l'any passat i millor, o millor. I entenem que l'any passat no va ser una temporada dolenta en molts d'aquests destins, inclús en alguns va ser temporada rècord. El que són cases rurals i allotjaments turístics fora, com deia, d'aquests establiments verticals o que relacionen amb menys massificació, va ser una bona temporada. Sí que esperem que superi la de l'any anterior i que tothom doncs, pugui treballar de valent per guardar i passar l'any, que al final ja tenim sobradament coneguda la nostra estacionalitat tan marcada. A mode de darrera pregunta, per dir-ho així, senyor Pintado, amb aquesta perspectiva entenem que l'última opció que s'imaginen és que en unes setmanes els governs canviï d'estratègia i torni a endurir les restriccions. Entenem que ara podem tenir un estiu assegurat. És com es copsa des del sector? Sí, la setmana passada, quan ja hi va haver aquest doncs això ens ha donat un aire d'una motivació que necessitàvem moltíssim. Són molts mesos d'ansietat, molts deutes carregats a l'esquena, els que s'hauran de fer front, i doncs, aquesta apertura fins a les 11 de la nit, aquesta possibilitat de poder obrir els interiors al sopar, d'obrir les terrasses tot el dia, a nosaltres ens dona la vida. Ha sigut veure la llum, il·lusionar-nos una altra vegada, tenim ganes de tornar a la nostra vida, poder desenvolupar la nostra professió com qualsevol persona, sentir-nos realitzats, marcant-nos objectius i somnis, no? Com tan important és a la vida de les persones. Per tant, no volem ni plantejar-nos que el govern, i així li traslladem al govern, tiri endarrere. Abans de tirar endarrere, hem de buscar solucions i hem de buscar encaixos. Si no se'ns permet treballar, ha d'anar acompanyat d'unes ajudes econòmiques. I, com et comentava, per nosaltres és molt important que el govern ens defensi i liquidi, faci injeccions econòmiques directes a aquestes empreses perquè realment puguin sobreviure. I perdona que estiro dos subsectors dintre de l'hostaleria que encara no tenen solució, ni se la preveu ni se'n parla, que és el sector de banquets. En aquest país fa un any que no es casa ningú, que no es fan comunions, que no es fan batejos, que no fem sopars d'amics, d'empreses, de famílies. És un sector que depèn moltes famílies d'ell i que no està posat el problema damunt de la taula o no amb el grau d'importància que realment té. I d'altra banda, tampoc podem oblidar i sabem que serà l'últim en solucionar-se, que és l'oci nocturn. Són moltes les famílies que aquí sí que nosaltres hem estat 14 mesos amb intervals molt desagradables i molt difícils de capejar. Però l'oci nocturn els porta de forma continuada i sense ajudes. Per tant, doncs, crec que són dos subsectors que, encara que nosaltres a partir de dilluns puguem treballar de forma normalitzada fins a les 11, que està molt bé, que ho agafem amb una il·lusió tremenda i esperem poder treballar de valent i anar regularitzant la nostra situació econòmica, és cert que haurem de continuar treballant i empujant
per aquests dos subsectors, dels quals encara no n'hi ha solucions previstes. Doncs el senyor Francesc Pintado, president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona, n'haurem de seguir parlant. De moment, desitjats-hi molta sort i gràcies per acompanyar-nos. Ha estat un plaer, gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. I nosaltres, com dèiem, volem mirar també la perspectiva del camp de la salut i, com dèiem, tenim el Càndido Álvarez, coordinador de Salut Pública a l'Ajuntament de Reus. Càndido, veiem aquesta esperança, aquesta il·lusió en un sector que ha patit tant aquests 14 mesos. La por a tot plegat és que la gent no respecti les mesures sanitàries amb aquestes ganes, ànsies de sortir al carrer? Bé, ara el tema que se'ns planteja és... podem exercir una llibertat desitjada, tal com plantejàvem. I aquesta l'hem d'exercir, jo crec, amb el que anomenarien una gestió del risc, perquè, evidentment, l'estat d'alarma s'ha caigut, però el virus continua. Continua present davant de nosaltres, està... La transmissió encara és possible, els efectes de contraure la malaltia continuen sent, en molts casos, molt greus. I això significa que, com que tenim un perill al davant, encara hi és aquest perill, el que hem de ser les persones, hem de valorar el risc. O sigui, el risc d'exposar-nos, el tant per cent de... probabilitats que li donem al virus d'aparèixer en nosaltres. És a dir, ara més que mai, el que la ciutadania i tots plegats hem de fer és tenir permanentment com un estat d'alerta d'aquelles situacions en les que ens posem en risc. Perquè ara és evident que la probabilitat que el contagi es produeixi s'incrementarà, perquè incrementarem els contactes. Això... Crec que el que és important és transmetre confiança, però també hem de transmetre coneixement. Llavors hem de debatre profundament en quines situacions ens estem posant en risc. I en aquestes, què podem fer per baixar aquesta probabilitat de contagiar-nos? Sempre podem fer coses, sempre podem fer coses. Jo d'entrada dic que, crec que el problema de la pandèmia és generar un problema afegit molt gran d'economia, com acaba d'explicar el representant de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona, però no només en aquest sector. El sector de la cultura ha patit molt, molta gent que ha perdut ingressos importants dintre de la seva pròpia família, i per la salut, sense salut no hi ha economia, però un determinant fonamental de la salut de les persones és la renda. O sigui, la gent que té poca possibilitat econòmica, poca renda, té més possibilitats de patir problemes de salut. Llavors és molt important que recuperem l'impuls econòmic, que la gent disposi de recursos econòmics per satisfer totes les seves necessitats. Llavors, com ho hem de gestionar? Parlàvem que la gent continuï prenent consciència durant tota la pandèmia, s'ha atribuït a la responsabilitat individual i entenem que el missatge ha de continuar, però que es fa difícil, és evident. Clar, s'ha atribuït a la responsabilitat individual, però s'han donat unes instruccions molt coercitives. Llavors, clar, ara desapareixen aquestes, com si diguéssim, guies, obligacions, aquests raïls dels quals no et podies moure perquè et sancionaven. Dius, no, ara, escolta, aquestes guies te les has d'anar posant tu. Clar, en aquest moment, tenir una població molt formada sobre el que seria la gestió del risc ens deixaria més tranquils. Jo crec que aquí hi ha hagut un deute que no hem acabat de fer bé, que ha estat formar poc a la població sobre quines coses podem fer. Hem donat moltes instruccions i crec que la formació ha estat una mica mancada. Jo, respecte, per exemple, a aquest tema de l'oci nocturn i de l'hostaleria, jo diria que tenim la fortuna de viure en un país amb un clima fantàstic, que a les nits fa encara calor, i jo crec que si concentrem els nostres espais d'oci encara ara en espais reduïts, no fem grans multituds, i ho fem
a l'aire lliure o amb molta distància, jo estic convençut que això portarà que no hi hagi aquest repunte, no? Que d'alguna manera és la por, no? Que tornem a pujar en casos. Home, podria ser, però si estem en espais ben ventilats i no fem acumulació important de persones, per què no? Podem trobar aquest encaix, no? Sí, a més aquest encaix també ens ajudarà, jo crec que el ritme de vacunació, que amb totes les ensopegades que hem tingut, bueno, al meu parer, no va del tot malament. Estem parlant de que a Reus ara podem estar vora les 30.000 primeres dosis posades. De vacunes. Clar, recordem que els menors de 18 no, encara no tenim vacuna per ells. És a dir, que d'una població a Reus Diana, un grup Diana d'uns 80.000 persones, més de 30.000 ja tenen la primera dosis, uns 13.000 ja tenen la dosis completa. Si sumem aquests 30.000, els que estan immunitzats per la via de la malaltia, perquè la van contraure, estem parlant de 39-40.000 persones que d'alguna manera a Reus tenen un cert grau d'immunitat. Això, si encara mantenim aquest espai d'alerta, la primera defensa per no contraure el virus som nosaltres, no és la mascareta. Som nosaltres. Nosaltres hem d'estar permanentment alerta. I si vas a un lloc en el que tu estàs sense mascareta però veus que se comencen a acumular persones, te la poses. O prens distància. I si veus que, escolta, has quedat a la colla d'amics i estàs superant un grup de 6-8 persones, per ara som 6. Continuem amb 6, recordem-ho. Dius, home, que momentàniament apareguin dos, no sé què, escolteu, fem distància, no? Farem rialla, però si mantenim aquest pulso, encara el que passa és que estem una mica esgotats. Estem esgotats d'aquest tema. I aquest és el risc, l'esgotament. I aquest esgotament, quan parlem de turisme, ara en parlàvem amb en Francesc Pintado, a la situació general, la gent viatgi o no viatgi aquest estiu, i hem d'afegir el fet de turisme de fora. Estem prou preparats per oferir aquesta seguretat com a municipi, com a societat, com a país, i més enllà d'això, creiem que es trobarà aquest equilibri, vull dir, l'exigència ha de ser per tothom. Jo penso que sí, penso que hem transmès bastant aquesta idea del grup bombolla, de la distància, de la mascareta i tots aquests elements, però sobretot, insisteixo, l'alerta personal, l'alerta personal. Sempre hem d'estar, com si diguéssim, amb l'antena pujada de dir aquí m'estic posant en risc, posem elements de protecció, sempre. I si les activitats econòmiques que van en serveis al turisme, que crec que són les primeres interessades en fer-ho bé, també tenen això en control? És a dir, jo què sé, si els menjadors que controlen que no hi hagi acumulació de persones, si els espais es netegen i ventilen bé, que jo estic convençut que es faran, jo crec que podem passar un estiu... O sigui, crec que el repte de gaudir d'aquesta llibertat anhelada és important i crec que el superarem, perquè em sembla que la majoria de la població és conscient del que ha de fer. M'agradaria que tinguéssim més formació sobre aquesta alerta que dic de com podem gestionar els riscs als que ens exposem, perquè a vegades, i ull, aquí també vull dir que necessitem aquesta sortida. Necessitem aquesta sortida a aquest espai de llibertat i de poder gaudir de l'aire, del sol, perquè aquesta pandèmia també està tenint un impacte important en la salut emocional de les persones. Perquè com a humans ens construïm per la presència de l'altre. Un en soledat no es construeix com a persona. Necessita l'altre, com a mirall, com a interlocutor. Llavors necessitem els altres. Estem limitats a un grup petit, per ara, però ara ho podem exercir d'una manera més oberta a l'aire. O sigui, és necessària aquesta obertura. Podem tenir por a el que pugui passar i la por sempre supera, sempre superem les pors amb coneixement. Amb coneixement. Quan més enfortim aquesta visió de, escolta, ho puc fer, puc anar a prendre un aperitiu, o puc anar a sopar, però dius, home, però on? Si entres en un local i allò està ple, dius, no, disculpa, aquí no puc. És a dir, estem apel·lant a la gent a que es faci
la pregunta de quedem, que és la campanya que estem intentant impulsar des de l'Ajuntament. Quedem, què vol dir? Quedem per a què? Quedem com? Perquè en determinades coses quedem i diu, mira, així no. Tots portem molts mesos de pràctica i entenem doncs, que sí. Hi haurà una resposta també positiva, així ho esperem. Càndido Álvarez, sempre un plaer tenir-te amb nosaltres, coordinador de Salut de l'Ajuntament de Reus. Se'ns queda curt el programa. Com dèiem, bueno, haurem de seguir parlant, analitzant com evoluciona, però de moment ja ho veien, aquest missatge d'esperança pel sector hostaler, pel sector empresarial, però també aquesta responsabilitat i aquestes preguntes no, que un mateix s'ha de fer. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos i ens veiem ben aviat. Que vagi molt bé. Adéu, gràcies. I nosaltres al Qüestió de Fons, ja ho saben, hi tornem la setmana vinent amb més actualitat.